De festa en un descampat, de Juana Dolores Romero Casanova. Juramentada a la irrevocabilitat, m'ha violat el designi de la supèrbia, el tall a grapar, la dosi a escopir, la soga a desfer. Confesso la pobresa, l'altivesa, xarol vermell enfangat. La bellesa mostieja totes les teories. Per què l'intent si el desvergonyiment de la nit? Codelinqüència, fins a la revelació. Talonejar bassals, dents i ungles esquinçant-me el vestit. Sempre, a vegades, la mateixa constància suïcida quan el verb sense verb. L'altra galta, oferir-la. Ningú m'espia la ideologia. Soc jo. Soc teva. Heu escoltat De festa en un descampat de Juana Dolores Romero Casanova.